I he vist que està previst que en les properes hores passin a disposició judicial els detinguts relacionats amb els incendis dels jutjats de Vila i de l'edifici Ocupa d'Esdiver. Recorda'm que en aquest darrer foc va morir una dona. Anem en directe fins a Eivissa, on hi és Víctor Sancho. Bon dia, Víctor. Quan està previst que passin davant del jutge? Bon dia, doncs està previst que sigui demà al matí. Hi ha una petita possibilitat de que sigui aquesta tarda, però segons fonts de la Policia Nacional properes a la investigació, ens expliquen que el més segur és que sigui demà al matí. Total hermetisme en una investigació que porta la titular del jutjat número 3 d'instrucció, Carmen Martín, aquí als jutjats del CETIS d'Eivissa. Per exemple, es desconeix encara de manera oficial el nombre de detinguts. Ahir alguns mitjans de l'illa explicaven que eren 2 els detinguts, avui expliquen que són 3, i la investigació continua. A les darreres hores ha arribat fins a l'illa una unitat de la policia científica que continua realitzant inspeccions a l'edifici ensinistrat d'Esviver, on va morir, recordem, una dona la setmana passada.